Avui comencem a nivell de centre els actes dedicats al 50è aniversari del Divina Aurora. 2011 és un any molt especial. El nostre centre celebra el 50è aniversari i per a tal ocasió hem preparat una sèrie d'events. Ara hem fet tallers de prevenció. Esta setmana, la Setmana Cultural, a partir del dilluns. Després, una exposició en el mes de juny. I per acabar, un gran sopar de germanor de tots aquells i totes aquelles que vulguin participar de la nostra festa. Us esperem a tots. Para cantar aniversari feliç. Però vaig a posar música. Aixina que escolteu. Tots seguits al groc. I per últim el roig. En aquest cas mirarem a Salvador, que serà el director. Per a finalitzar, una música molt ranxosa d'aniversari ens convidarà a ballar. I per acabar ja finalment, a poc, pujarem a les classes a replegar les nostres coses. Esteu preparats? Esteu mirant, Andrea? Sí!